I en plena crisi de la Banca Mundial avui hem sentit conceptes com ara banca solidària, social o ètica. Ha estat durant la presentació a Palma de la banca Triodos que inverteix en projectes mediambientals o educatius. Banca i ètica són dues paraules que no solen anar plegades. La reputació dels bancs ha decaigut molt, especialment aquests anys de crisi, en què n'han estat un dels protagonistes principals. Tot i això, hi ha entitats que volen que això deixi de ser així. És el cas de Triodos, un banc que acaba d'obrir oficina a Palma. ¿Quién tiene el coraje de salir del miedo y convertir ese miedo en confianza y entusiasmo? Alguien tiene que hacerlo. Entonces, el ejemplo de un banco es fenomenal, porque si un banco ha podido hacerlo, no hay excusa para que no lo haga cualquier tipo de empresa o persona. La gente a veces dice, ya bueno, pues que los mercados nos obligan. Pues nosotros estamos en un mercado y no nos obliga a hacer según qué tipo de cosas. Triodos inverteix els doblers dels clients en iniciatives socials, culturals i mediambientals, uns projectes que van des de l'agricultura ecològica i el turisme sostenible a residències per a la gent gran o pisos per a menors de famílies desestructurades. Estamos en Baleares. No solo para que muchísimos clientes y muchísimas personas decidan ahorrar de una manera responsable o de una manera más alineada con sus valores y con sus ideales. Estamos en Baleares porque queremos invertir en agricultura ecológica, en centros para personas en riesgo de exclusión, porque queremos invertir en cultura, porque queremos invertir en arte. Els clients de Triodos poden seguir per internet quins són els projectes que financien i quins podran ser-ho en el futur. A les Balears, la Caixa Colònia de Pollença també practica la banca ètica.